Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. Al Parc Central de València han començat els treballs des de fa mesos, però just ara comencen a plantar-se els vora 1.000 arbres i 85.000 arbustos i herbàcies que donaran vida i oxigen al centre de la ciutat. Un parc urbà modern i funcional de vora 244.000 metres quadrats, dissenyat per la paisatgista Katrin Gustafsson per recollir i aprofitar l'aigua de pluja. Un pulmó verd de 24 hectàrees que proposarà espais per a totes les edats i gustos, zona de xocs per als més menuts, hortes, tallers de jardineria, un jardí aromàtic per a invidents, un auditori o un mercat, integrats en els antics edificis ferroviaris. L'aigua també jugarà un paper fonamental, amb els 8 canals que recorreran el parc desaiguant en fonts i llacunes. A més, el Parc Central integrarà urbanísticament dues zones de la ciutat separades històricament amb la supressió de barreres arquitectòniques. Tot un luxe per a la ciutat de València.